jugar contra el Chelsea. Pues opino que serà un partit fàcil, així marcarà Lewandowski. Jo crec que guanyarà el Chelsea. Què us sembla si avui anem a sopar? Excel·lent. Perfecte. Em sembla bona idea. I què et passa, Andreano, que portes uns dies molt allunyat i trist? Doncs que el meu pare està a l'hospital, la meva mare ha perdut el seu treball i no tenim diners per pagar el pis. I si fem alguna cosa per l'Andreano? Sí, cadascú podrà portar el seu gra de sorra. Ara que me'n recordo, Càritas fa un projecte de recol·lecció de productes d'higiene personal. Ala, doncs és bona idea. I si agafem tots un producte i el portem allà a Càritas?